Em dic Rubén Pastor, visc així en la comarca del Racó d'Ademús, un enclau que està situat entre València, Conca i Terol. Porto 11 anys visquent ací. Vaig vindre per un canvi de vida, bàsicament. Jo vivia a València, tenia una empresa de cements i parquets, i bueno, vaig tenir l'oportunitat de vindre ací al Racó. No havíem estat mai, però sí que teníem clar que era una oportunitat per eixir de la ciutat, deixar vida tan agressiva i tan ràpida, no? Sense temps per a res, i com molta gent, doncs, canviar. Jo vaig vindre ací i, bueno, soc una persona prou inquieta i no podia estar-me a casa. I era un poquet com dir, vull tornar a la meva infància en la que jo recorde que vaig ser molt feliç i veure si em puc dedicar i poder viure d'això. I així, degut a la despoblació, pues, una de les oportunitats que hi havia era agafar camps que estaven abandonats. Vaig començar a treballar, vaig fer tots els desastres que se podien fer. Òbviament volia fer-ho en ecològic perquè és el que a mi sempre m'ha agradat, principalment per mi, per la meva salut, i després per la de més i per la natura. Jo principalment la que treballo és, la que més se treballa així en el Racó, s'ha recuperat per sort, és l'esperiega. És una poma antiga, molt antiga, però és una poma molt especial. Abans era la reina, no? Perquè no precisa càmera, per tant ja estem evitant el consum de llum, per exemple. Té un sabor molt característic, però jo penso que el seu fort, per exemple, és la cuina. Tenim esperiega, tenim miguela, després tenim fuji, golden, i ja després tenim coses més testimonials, com la morro del liebre, que també era tota una d'ací, i la ricarda, una altra que també és d'ací del Racó. Bueno, així hi ha tres qüestions. La primera seria el sol. Estem en el que és l'horta o la vega del Túria, que durant segles i segles han hagut unes deposicions per les crescudes dels rius, per les riuades, el que han fet que tinguem un sòl molt, molt fèrtil. El segon d'ell, el meu punt de vista, seria l'aigua. És una aigua molt pura, molt neta, és de les aigües, per sort, que tenim així en el Racó, tenim les aigües més netes pràcticament del País Valencià. I la tercera seria el clima. Estem en una zona d'alta muntanya, en una vega que està sobre 700-740 metres d'altitud. Què fa això? Pues que tenim una inversió tèrmica brutal. I una de les coses fonamentals per a tindre un bon cultiu de poma són les hores de fred. I després, aquest clima tan fred a l'hivern i un estiu més calorós del normal fa que tinguem una poma d'una qualitat excepcional. Jo, una de les coses que tenia clara és que volia ser llaurador, no volia ser ni transportista ni volia ser comercial. Quan parlem de distribuïdors, jo puc tindre persones en les que treballo que més que distribuïdors ja són amics. Jo sé preus d'eixida, sé quin és el meu preu. A mi em dona un benefici, a ell li dona un i al consumidor també. Ara, el que no anem a fer, o el que jo sempre estaria en contra, és que l'intermediari s'emportarà una barbaritat, que és el que està passant ara en el món convencional i en l'ecològic també, en alguns d'ells.